La masia de Can Batlle va obrir les portes al públic del Museu dels Molins Fariners el 26 de setembre amb motiu de les Jornades Europees del Patrimoni a Catalunya. Un èxit especialment d'assistència familiar. Steps into my sleeves till I get to say sorry. I get historicals. If love is just chemicals, give us something to stop me. Only you know me. Since you went away, my heart breaks every day. You don't know. A continuació, el públic assistent va gaudir també de l'espectacle de titelles al Moliner, de la companyia Panjim Panjam. Una iniciativa promoguda des de la Regidoria de Dinàmiques Culturals i Turisme que va servir per explicar als infants com i què es necessita per fer pa, així com també la importància d'aquests aliments en la vida quotidiana. Joan, el moliner, de la família dels moliners, ja del segle XV, del molí de Can Batlle. Sap de setembre? Tota la meva família s'ha dedicat a ser moliner. Sí, i molem cereals, blat, espelta, sègol. Bufava un vent molt fort. Sabeu com es diu aquest vent? Tramuntana. Sí. Tramuntana. Tramuntana. A veure com ho dieu. Que divertit! Està bé. Aniré a buscar una mica més. Més farina. A veure. Res per aquí. I... Ui! Ai, quines pessigolles! Ai! Quines pessigolles! Res per allà. Oh, quines pessigolles! Ui! Au, que cauré! Qui ets, tu? Soc la tramuntana entremaliada? Soc jo qui et bufa la farina. Ah, sí, tramuntana entremaliada. Doncs mira, ara ja veuràs que no m'ho podràs tornar a fer. Senyor Joan, això no pot ser. Digui, i jo, com faré el pa? Sí, si no hi ha farina no puc fer pa. Oh, el pa es fa amb farina, Oh, i què faré? Aquí també, Els dos braços cap amunt.